Jo m'agradaria ensenyar aquest gràfic. Supos que la càmera el podrà veure. Vol dir que a Eivissa tenim quasi un cotxe per habitant. Això no ho té ni Nova York, ni Dubai, ni Londres, ni ninguna ciutat del món. Això és inassumible. O començam a fer una ciutat que prioritzi el peató o no tenim sortida. I jo crec que ens falta també cultura i de transport públic també. És evident que el transport públic no és una meravella el que tenim a Eivissa i que hem d'intentar que millori, però hem d'intentar que millori utilitzant-lo, perquè si l'utilitzem forçarem que cada vegada vagi millor, cada vegada hi hagi més demanda, cada vegada es puguin posar més línies. Però clar, jo moltes vegades veig el transport públic totalment buit. Tenim un bus que vàrem posar per facilitar que la gent baixés en bus o deixés els cotxes en els parcs dissuasoris i dona voltes buit a vegades. El número 50 jo em fa patir perquè arriba justament Puigdent Baix i baixa cap a Esgorg i baixa a Estesmoll i a vegades va totalment buit i dius, escolta, doncs estic facilitant. És evident que no passa cada 10 minuts com a Barcelona o com a Madrid, perquè també és inassumible, però quizás si hi hagués la demanda, quizás sí que podríem fer que passés cada 20 minuts, no?